tothom, jo soc l'Alexandra Nicolae i avui us parlaré sobre com adaptar el que diem a la situació. Per exemple, jo ara mateix estic fent un videotutorial, doncs no hauria de parlar com si estigués a les notícies de la televisió. I ara mateix us deixarem amb l'Alexandra Nicolae que us explicarà com adaptar-vos al que dieu a la situació. Bueno, crec que ja heu vist lo raro que seria que us parlés en un videotutorial com si estigués en un programa de les notícies de la televisió. I bueno, ara us ensenyaré altres exemples. Si has d'anar parlant amb la teva professora de castellà no li parlaràs així. Ei, què tal guapa? Per quan eren aquells exercicis, ja saps, no? El poema que vam fer aquell dia a classe, saps, no? Vas a demanar un cafè a un bar. Tampoc li diràs així. Ei, tu tia, passa'm un cafè d'aquells, ja saps, del que em demano sempre. Xoca. Has d'adaptar-te al destinatari. Per cert, vols que et canti una miqueta la guitarra? Bé, el que acabo de fer jo ara està malament, no has de fer-ho. Quan estàs parlant amb una persona, has de seguir el mateix tema i no interrompre, per exemple, tampoc hauries d'interrompre l'altra persona. Hauries de parlar-li d'un tema interessant i, si vols parlar, demanar el torn de paraula. I finalment, has de ser tu mateix, has d'adaptar-te a tu mateix. Has de saber adaptar-te a les circumstàncies. Espero que hagueu entès la meva explicació i que us hagi agradat. Fins la pròxima, adeu!